Bon dia a tots, manquau. Soc un valencià cabrejat. Avui vaig a començar una sèrie de vídeos. M'ho ha demanat un bon amic perquè va un poc perdut en les paraules que jo use. Volia deixar clar que jo parlo des del sentiment. Això no és un tema polític ni res. Jo parlo des del meu cor, com ho veig i com ho sent. La primera paraula que volia tractar és la de blaver, la maleïda paraula. Per què maleïda? A veure, insulta qui pot, no qui vol. Que a mi me diguen blaver no me molesta. A mi lo que me molesta és que la gent, en lloc de dir-se valencians, digan que són blavers. Què hem aconseguit en això? Pues que qui no apreci la paraula valencians són els que l'estan usant. I nosaltres renunciem a la paraula per dir-nos blavers. Pues no. No, senyors. Jo sóc valencià. Me la bufa que me diguen blaver, que me diguen feixista, que me diguen ros independentista. Me dona igual, m'han dit de tot. Però jo sóc valencià. I mentre no se donen compte que no poden renunciar a lo nostre simplement perquè pensem que fa gràcia una parauleta, ho tenim tot perdut. Bueno, i per acabar una cita de Noam Chomsky, lingüista. La llengua la fa el poble i no els filòlegs. Au, cacau.